Hola, bones. Soc la Míriam, assessora de lloguers Escriu. I avui us ensenyarem un pis que tenim a la zona de Pericot. Només de començar, ens trobem amb aquesta petita entrada, amb un sabater incorporat. Llavors tenim la zona del rebedor, amb dues habitacions, una doble i l'altra individual i un bany. Començarem per l'habitació doble. Com veieu, el pis està semi-amoblat. En aquest cas tenim el que és el llit i les tauletes de nit. Amb armari empotrat i aire condicionat. Passarem a l'habitació individual, amb calefacció elèctrica. I llavors, amb el que és el bany, que està totalment restaurat, amb un toc rústic. El pis té molta llum natural. Aquesta és la zona del menjador cuina oberta. Però com veieu tenim tancaments de fusta per separar. En el menjador també tenim aire condicionat. I llavors passarem a lo que és la terrassa. Que tenim zona de rentador. I com veieu, acabem el vídeo amb aquestes vistes a Lluís Pericot. Si voleu demanar més informació, no dubteu en contactar amb nosaltres.